en 10 anys crec que és molt important per a Llíria, el que has que m'ha plegat així, espera l'any que ve també poder vindre, perquè al final el que estem fent cada vegada que venim així és presentar projectes, promocionar la Llíria turística en tots els aspectes. Crec que és molt important, Llíria ha notat durant, des que estem tan sensibilitzats en fer aquestes coses, s'ha notat, és molta més gent la que ve a visitar-la. Cada any presentem nous projectes i enguany precisament portem tres projectes que també poden ser molt interessants. Nosaltres estem completant no només el que són els jaciments arqueològics o el patrimoni històric que tenim, sinó que també estem promocionant activitats relacionades amb això, com pot ser el que anem a presentar ara, que és la ruta equestre. És una ampliació de la 005, que és la que tenim en Llíria, la denominada el Montes de la Concòrdia de Llíria, que enguany anem a fer l'enllaç en la ruta del parc del Túria, amb la qual en col·laboració l'Ajuntament de Llíria en el de Benaguasil i la Politécnica anem a unir la que es comença en la cabecera del riu Túria, que acaba en Villamarxant, i a través de Benaguasil i les travesses, una partida de Llíria de Benaguasil, unir-la en la que tenim la 005. Esta serà la 031. Hi ha que anar a veure Riba-roja, tot el casco antic, començant per on vulgui, si vols, comencem per la cisterna, per el molí, per el castell, per el que és el convent, que avui és una realitat, el que és el centre de dia i un èxit de participació de la gent major, que és el que més m'ha agradat a mi. Jo crec que en tota la comarca estem donant-li un empuje a esta afició que té moltíssima gent, per tant, nosaltres estem al costat de tota la gent, tota classe de deport, i això per mi és un deport, i per tant, i damunt, passejar-se per el riu en un cavall, això ha de ser ja un plaer, que en diuen molta gent. És una novetat que nosaltres, quan jo era nano, érem els amics que baixàvem, m'altre dia en Piragües, baixàvem de Bugarra, via Marchant, a Riba-roja, fins a Masia a través. Per tant, per a mi és una novetat, perquè me'n recordo quan tenia 16, 18, 20 anys i els meus amics tenen una quadrilla molt important que eren tots aficionats a les piragües. Per tant, m'està dient Salvador, que també ha parlat amb el xaval que està portant-ho, que està molt content perquè veu que va a les començaments, és un èxit, per tant, i la gent jove, que és un deport jo crec que important.